Eso está grabando ya. Ellas, la vivienda del cuento son unos grandes. Vale, entrem ja ara quan acabi el boleto, encara que no sigui en directe, però Vale. així en quadre. Vale? Vale, perfecte. Batalla de germans, qui és qui? Pues Socràtics, no? Sí, Ok. sí. Sí, bueno, y música. 1, 2, 2. Está grabando ya. Y has donat ya. Ya está. Sí. Hostia. Senyores i senyors, nens i nenes des dels estudis en Reformes d'Ona la Torre comença No som ningú. Ah, vale. Jo no estic sentint Ja, ja, res, tampoc. Vale, Oli. perfecte. Hola, bones. Ara sí, ara sí. Fes el d'això abans perquè la cinto d'entre abans. Ah, vale, vale, vale. Es verdad. Tiruriruri. Tiruriruri. Grande. Vale. Senyores i senyors, nens i nenes des dels estudis en Reformes d'Ona la Torre comença No som ningú. I avui parlarem sobre com el principal motiu del bullying dels anys 80 s'ha convertit en un blockbuster, o el que és el mateix Dracs i Masmorres. I durant aquest batibull de demagògia i desordre m'acompanyen en viu i en directe l'experta en amors entre humans i nans, Paula Espelt. Bones. Amb tots vostès, el nostre estimat Bart, en Pau Melero. Petons entre cònics. I el nostre Hugh Grant personal, el nostre president. Adrià Jurado! Ja m'agrada dir. Benvinguts al 21è episodi de la primera temporada de No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. A més, aquesta setmana desitjar-vos un magnífic dia de Sant Jordi a tothom i recordar que tant s'ha de comprar llibre com rosa, independentment del destinatari. Agrair, com sempre, a la Torre per l'espai i al tècnic Josep Sánchez per fer possible aquesta retransmissió. Agrair també aquesta setmana a Elon Musk per el dantesc espectacle que ens ha ofert aquesta setmana amb el primer coet fallit i la consegüent pataleta que li ha portat a treure el verificat del Twitter. De veritat, nano, ets un geni. Dit això, recordeu que fem spoilers i que no ens fem càrrec de danys i perjudicis. I ara, sense més dilació, arriba la nostra primera secció. La pel·lícula que comentem aquesta setmana està dirigida per John Francis Daley i Jonathan Goldstein i es va estrenar un 31 de març de 2023 per Sant Benjamí. I amb una tirada de daus comencem, doncs tenim el nostre protagonista, en Edgin i la Olga, a presó. Ens expliquen el seu passat, que si abans en Edgin era un cavaller, però un mag vermell va matar la seva dona, aleshores entra en depressió i quasi no pot cuidar ni la seva filla, i aleshores va conèixer la Olga, que es va dedicar a robar els rics, i va trobar que hi havia una manera de reviure la dona, i van fer un grup per anar a robar un amulet que revivia, i bueno, que els van enxampar, però només alguns. I després de fotre'ns la xapa sobre el seu passat, surten d'allà i van a buscar la filla d'en Edgin. Total, que la troben amb un paio del seu vell grup i amb una maga molt xunga i els dos són els amos d'un regne d'una forma bastant curiosa, han sigut amos. I la maga xunga clarament és dolenta i vol esclavitzar a tothom, bueno, que tot plegat és un anar i venir, que si paladins, que si màgia amb sentit, que si traicions terribles al vell grup, que si noves aliances, que si plans, que si prova error, que si fracassos, que si tal i qual i pasqual. Tot per acabar la gran batalla final on els nostres dos protagonistes amb el seu nou grup de penya lluiten contra la maga i l'estafador aquell i salven el poble i tal i qual.
I els obsequis, doncs els premien amb coses, i tothom viu en pau, i mengen perdius, i es regalen roses i llibres. Fi. Com esteu? Ha sigut resum, eh? Avui ha sigut molt resum, sí, Sí. la veritat. Com esteu? Esteu tots bé? Bé, sí. Sí? Us va bé la setmana? Sí, jo tinc moltes ganes de Sant Jordi, demà. Perquè a més no plourà, cosa que sempre està bé. Jo treballo. Sempre és una mica sorpresa, perquè l'any passat tampoc havia de ploure i de sobte va granitzar el 23 d'abril, cosa que és una mica estrany. Bueno, fa falta que plogui. Sí, també és veritat. Que plogui, com bé deia Joan Dausa, a la seva cançó. Que plogui. Parlo que sigui, no? Sí. Que plogui, Exagerat. parlo que sigui. No, Bueno. jo estic molt content perquè jo soc molt friqui de dracs Molt. i masmorres. Bastant. Bastant. Vale, aleshores, què tal? Què t'ha semblat la pel·li? Sí. Jo he jugat 3-4 campanyes de Dracs i Masmorres i he de dir que, a veure com dir-vos-ho, m'ho he passat millor fent veure que una altra pel·lícula d'acció era Dracs i Masmorres que no aquesta. Ui, M'explico, jo estic veient Senyor dels Anells, m'imagino que és un joc de rol i dic, buah, clar, tirada de destresa, buah, tirada de carisma, increïble, tal, més 20, pífia, en tiré menys 5. M'ho passo molt millor jo jugant això sol a la sala de cine que no aquesta pel·li. O sigui, aquesta pel·li perquè jo sabia que era d'un joc de rol i al meu cap, com si jugués a rol de veritat, al meu cap m'he imaginat més coses de la història. Però... Bueno, sin más. No t'ha agradat que no et recordi en si el rol? Clar, o sigui, per exemple... Què has trobat a faltar? Què has trobat? He trobat a faltar, primer, no tinguis por a dir que és una partida de rol, mostra els personatges reals a les persones, als homes i les dones que eren aquells personatges que estaven jugant al joc de taula, fer referència, canviar una mica. La decisió, per exemple, perdó, aquí ja d'esto, però la decisió que prenen aquesta de com fem fora la gent del Coliseu. Vale. Aquí ja estem entrant molt en Vale. detalls. Però això sé que és una fumada que van dir les persones Sí. al mig de la partida, doncs mostra'm el moment graciós on es diu aquesta idea. Aquest tipus de coses m'ha faltat. Vale. Paula, què t'ha semblat aquesta pel·li? a veure, jo vaig entrar... Has resumit molt, ja, amb això. Sí, Amb el o sospir. sigui, jo vaig entrar al cine amb zero ganes de veure aquesta pel·lícula. O sigui, jo seré sincera, em feia molta més mandra veure Raya, perquè aquella sí que em vaig a dormir els 10 primers minuts, i aquesta, doncs, vaig aguantar fins a l'última batalla. Llavors, És que, poca broma, la votació, saps qui la va girar, no? com que els fans a Twitter, no? Va ser el meu màster de rol, perquè li vaig dir, ei, que sàpigues que te faré dubtes sobre aquesta pel·lícula, va decidir posar-ho a Twitter i de sota, bueno, va rebentar Clar. l'algoritme. Així que, bueno, Javi, gràcies. Clar, jo he jugat a rol un cop a la meva vida i va estar guai, em va agradar tal, però no tenia res del lore de dracs i masmorres, o sigui, no tal. Llavors la pel·lícula jo la vaig veure com una persona que no en té ni idea, és a dir, entrar i veure una pel·lícula d'aventures fantàstica medieval. I com aquest tipus de pel·lícula a mi m'han faltat bastantes coses, o sigui, em semblava bastant genèrica i oblidable, la veritat. Però no està malament, o sigui, és a dir, no és horrible, però sense més. Adrià, tu Aviam. Jo he de dir que estic una mica d'acord amb la Paula. Sí. Estic bastant d'acord. Però m'ho he passat molt bé. Ja. Perquè m'agrada molt la fantasia, i era com un jaja, que divertido. Tot el rato estava en plan, jaja, que divertit, Jo crec que hi ha un problema i és que, bueno, està basat en això potser la gent no sap, però està basat en una història real de rol, d'una partida real, de la qual es van fer uns llibres i d'aquests llibres doncs s'ha fet aquesta pel·lícula. I això es nota molt, o sigui, m'explico, quan tu estàs jugant una partida de rol és magnífic, la imaginació és la teva principal arma, però què passa? Que la gent que juga no són guionistes. Llavors, al final acabaran representant coses super clichés i hi ha molts clichés a les partides de rol, però perquè la gent que juga, doncs mira, es diverteix així perquè són els seus referents al cine i tal, i no busquen ser originals. Per tant, si tu estàs fent una pel·lícula d'una història que la base l'han fet persones normals que no pretenien ser originals, doncs la història no serà original. Llavors agafa tots els clichés possibles i té molts pocs girs de guió, o sigui, els que té són superesperables. Però dintre de que són tot clichés, deixen molt que desitjar. No, o sigui, Crec que això li juga a favor, o sigui, crec que és una de les coses positives que té, que els personatges són bàsicament arquetips. I això em serveix en el sentit de dir, això és un joc de rol
i són els típics personatges que jo crearia amb els meus amics. Si ho fas bé, no és un mal punt de partida. Què passa? Que, evidentment, si els punts de gir i l'evolució que els personatges tenen, perquè cada personatge té com el seu arc, cosa que em sembla prou bé, o sigui, encara que sigui molt bàsica, com a mínim Sí, s'han no. esforçat en que tothom estigui en un punt al principi i en un altre punt al final. Estem parlant de que ja han fet més que la pel·li de Mario. Clar, o sigui, vull dir-te, partim d'una... O sigui, no està malament del tot, però és veritat, o sigui, no hi ha res de nou, no trenca amb res i tot acaba sent una cosa que probablement ja hem vist 20 cops. Clar, i és el que em fastidia, perquè rasca la superfície d'una cosa super boja. O sigui, el xulo del rol és que pots fer bogeries, el món és super extens, hi ha un munt de coses, i al final... És que no puc dir ni que rosses la superfície, és que ni entres, ni pràcticament l'has tocat. Pel que jo sé, ja només per començar, això és part de només una part de dracs i masmorres del joc. O sigui, és com... és una, no sé si és una expansió, aquí m'estic columpiant, segurament, però és una cosa que es diu Reinos Olvidados. Sí. Que és en plan... És una part del joc, o sigui, hi ha 3.000 mons més. Sí. O sigui, només per començar ja et falta la meitat, per no dir segurament el 90%. Després jo volia un drac. Clar. O sigui, al dir-se la quants peli... dracs heu vist? Jo és que... 2. Sí, Hi ha però... 2 dracs i un escup Pedra ciment. Escup ciment Sí. i l'altre no escup res. és el drac Gaudí, Ah, no, hi ha 3, hi ha el tercer, hi ha el drac gordo. el gordo, El drac gordo és molt bo. I després- A mi em va agradar molt. O sigui, Que intenta escupir foc, però no bueno, pot. m'agrada que només surten Però- com petites espurnes a la boca, en plan... És un... El matxero quan s'acaba Sí. és literalment el mateix. Sí. o sigui, m'agrada com el fet de que ella estigui rodolant pel terra, o sigui que és una cosa com super absurda, però poden morir igual. Clar. Llavors han de fugir, és una fugida que tenen por de la mort, però tota la situació general és com a molt absurda. Sí. Llavors, I a mi m'havia passat que al titular-se, digueu-me boig, però al titular-se Dracs i masmorres, jo pensava trobar-me dracs i masmorres. no! Digueu-me boig, potser Sí, m'estava jo esperava patillant. més dracs, que per cert, no sé si sabeu, hi ha una pel·li de l'any 2000 que té el mateix nom, clarament, perquè està basada en els mateixos jocs, on, a part de que és francament molt més dolenta, no l'he arribat a veure sencera, però he vist, només visualment és horrible, és molt dolenta, i el que té pinta la trama és que és pitjor que aquesta, ¿vale? Però sí que hi ha una escena que vaig dir, cuidado, han fet una cosa bé, aquesta gent. És que hi ha una escena on surten com 2.000 dracs. Clar. 2.000 dracs allà, venga, i pelea de dracs. I digo, pues me gusta. Jo vull dir dragones. I també he de dir que òbviament el joc té moltíssim més a portar que no només dracs i masmorres, i és el que m'ha fastidiat, perquè una de les coses més interessants, que cada persona troba més interessant una cosa del joc, però és les lluites comunes. M'explico, doncs tu li tires un encanteri a aquest, llavors jo l'adormo i vaig per darrere, i batalles grupals, de veritat només està l'última. I ni això. I ni estaven tots els del grup, Sí. ni ataquen tots alhora, ni fan atacs conjunts, o sigui, em fastidia bastant. Mira, què és el que més us ha agradat de la pel·li? El que més m'ha Sí. agradat... Perquè jo estic segur que per mi el que més m'ha agradat són els personatges. O sigui que els personatges en si és l'únic que m'han mantingut enganxat a aquesta pel·li fins al final, perquè la trama m'era bastant igual. O sigui, era, bueno, doncs el que li passi a aquest tio m'interessa més o menys. Vale. Però els personatges individualment, igual que és la cosa que més m'ha agradat de la pel·li, també és una cosa que li aixaco de dir és que no col·labora, tot el rato és les trames individuals d'aquesta gent, és que no tenen res a veure entre ells, quasi. Sí, però no. Ja, t'aprofites que els dos aquells es coneixen d'abans amb el mag, es coneixen d'abans amb la Helga, i només jugues que només han de conèixer el paladín, que te'l petes i se'n va, i han de conèixer la druida, que jajajiji, ja la coneixia d'abans. Llavors, no sé, noto que les relacions entre els personatges va ser una mica de... Però tornant a això, què tal? Jo he pensat que és el que més us ha agradat de la pel·li. Sí, jo crec que són els personatges, però no els personatges individualment. Bueno, no sé, se m'acaba d'oblidar. O sigui, quan has fet la pregunta jo tenia una resposta Sí, i anava en aquest camí, però ara no sé què era. però de cop ha fet... Sí, ha desaparegut. O sigui, Perdó, és que t'he apuntat malament. Perdó.
De fet, un Obliviate, saps? I tu, Pau? Jo els encanteris. Però perquè jo tenia feia temps una campanya que era un mag i m'ha molat molt detectar encanteris que és veritat que sí que estan dintre del rol. No, aviam, Llavors, totes aquestes pel que he coses... llegit, perquè aquí sí que ja no, jo desconec d'aquest món, ho han treballat molt. Sí i no. Per exemple, una cosa, tampoc me posaré super profunda amb el tema perquè podria estar passant molta estona. Hi ha encanteris que sí, per exemple, el dels, com es diuen tentáculos en català? Tentacles, gràcies. L'encanteri dels tentacles o fins i tot el de canviar la gravetat, tots aquests encanteris, la majoria d'encanteris d'aquest personatge, tots, molt bé, comprem. Ara, la druida, per exemple, d'acord, la que es transforma en animals, per fer el que fa amb aquella escena que es transforma en no sé quants animals, hauria de ser de nivell 20. O sigui, hauria de ser, bueno, de lo millor, de lo millor, de lo millor. Si estem parlant que a nivell 20 és molt bo. No, és el nivell màxim que tens. Ah, vale. Nivell 20 és el nivell màxim que tens. I aconsegueixes un munt de coses com poder-te transformar, en teoria amb una batalla només te pots transformar 2 cops, a mesura que vas avançant de nivell una mica més, però durant només certs atacs i cert temps, o sigui, és super pautat, perquè això és una xetada. Es transforma en una mena d'os mussol enorme. Es veu que no es podria transformar en això, perquè és un... Mussós. Mussós? El mussós? El Mussós, m'agrada moltíssim. Els mus, bueno, mussós. No és un animal tal qual, és un animal que ella s'ha inventat i també hauria d'estar a un nivell superalt per transformar-se i tal, cosa que no està a la pel·lícula. Llavors, per algunes coses... Creus que no està a la pel·lícula? No, impossible. O sigui, creus que no ho ha guanyat abans? No per l'arma que té de tiratxines, perquè no castea cap tipus... O sigui, els druides no només es poden transformar en animals, sinó que poden fer també encanteris i tal, cosa que no fan, només es transformen en animals, només amb aquell patillada. Ei, que no passa res, o sigui, jo entenc que tu has de fer una pel·lícula interessant per tothom, no només pels friquis del joc. O sigui, això t'ho compro, és més, un druida l'utxulo és que se transforma en animals. O sigui, és que... Vale, però aquí has de dir una cosa molt interessant, i és... Ha de ser una pel·li que sigui interessant per tothom. Tu creus que aquesta pel·li és interessant per tothom? Si això serveix perquè algú digui què és això de dracs i masmorres? O sigui, crec que pot arribar a ser interessant per a algú que no conegués el món i digués com això? Tu t'ha creat tot per això. Vaig a investigar. Però és que tu surts de la pel·li, no saps de què va Dracs i masmorres i no t'enteres que hi ha un joc. Exacte. Aquest és el problema. Per això he dit que abans que hagués agraït que deixessin clar que això era un joc. Al final, tio, posa'm el final de la pel·li. Els crèdits, posa'm fotos de la gent real d'una foto d'ells a la taula explicant-ho i ja està, saps? Sí, tu vas sortir... Tu perquè segurament per culpa del Pau ho sabies, que era un joc. Però tu vas sortir de la pel·li i vas dir, bueno, vinga, compro com a pel·li? O sigui, jo ja sabia que, evidentment, que Dracs i Masmorres, jo crec que és una cosa com a general, o sigui, més o menys tothom ho sap, que existeix. Qui coneix de cultura general, sí, però jo sé que hi ha molta gent que no. Però jo crec que és una pel·lícula que tothom que entri al cinema pot disfrutar en algun moment, i és a dir, no sentirà que està perduda i que li falta no sé quants vídeos de YouTube de l'Ore per entendre de què estan parlant. Això és veritat. Encara que no sàpigues que si druida, que si és fill de no sé què, que si aquest és elf o és nan però és mitjà perquè no sé què. És a dir, tot aquest background que potser et cal per jugar, no et cal per veure la pel·lícula. I fins i tot jo crec que et frena, perquè per exemple el personatge principal de Chris Pine, que és en teoria un bard, els bards fan màgia amb els instruments i fan encanteris, cosa que ell no fa en tota la pel·lícula. M'encanta que treguis això. D'acord, perfecte, Adrià. I clar, jo és una cosa que durant tota la pel·lícula vaig estar pensant, i jo tenia la mosca darrere de l'orella i dic, però Chris Pine quan farà un gran encanteri, cosa que no fa. Per tant, jo crec que contra més sapiguessis del món, més t'estaves frenant tota l'estona. Vale, doncs ara t'explicaré el motiu que els directors han donat a això. Perfecte. Vale? Perquè els directors van voler donar un motiu, o sigui, li van donar un motiu a això. I és el que els directors, primer de tot el John Francis Daley i Jonathan Goldstein, que són, a més, els dos són originalment actors. Molt bé. El John Francis Daley és el psicòleg de Bones, de la sèrie Huesos. Vale? I el Jonathan Goldstein, aquest potser ja és més difícil que el reconeixeu, és d'una sèrie de Nickelodeon que era Drake and Josh. L'he vist. Que era una sèrie prèvia a iCarly. O sigui, ja té una mica d'anys, això. Però estàs parlant dels directors. Els directors, sí. Però en equip ja han fet coses que s'assemblen bastant. Sí, no, exacte, que han fet, però que venen del món actoral, que els dos han jugat molt a Dungeons and Dragons, per això que coneixen del joc, o sigui, saben el que estan fent. Després han treballat junts a Spider-Man Homecoming, han treballat a la que s'estrenarà The Flash, Game Nights, Vacation, bueno, diverses pel·lícules han fet ja. Però el que justifiquen amb això
és que diuen, nosaltres que hem jugat molt, considerem que havíem de fer com juguen amb el Bart molts jugadors primerizos. Ok. Que juguen, o sigui, ells venen a jugar amb nosaltres i l'únic que volien era atonyinar gent, independentment de que agafin el Bart. Els vam dir, pilla el Bart perquè està bé, no sé què, i al final el tio l'únic que feia era atonyinar gent. Amb què? Amb la guitarra aquesta que té, que no sé ben bé quin instrument és. Laúd, o... Sí, com sigui. O sigui que al final l'únic que ho fan per un tema de tant jugar que doncs, volien representar com tots els tipus de jugadors dintre inclús el Paladín. També diuen que no és perquè, que això ho vam comentar al sortir del cine, que era que segurament representava un jugador que estava doncs, molt xatat, que li havien pujat només unes parts de la seva fitxa, però que en canvi la de parlar, la del carisma, totes aquestes, no. Els directors el que diuen és, i amb ell volíem representar el típic jugador que només segueix les normes del llibret, que indica doncs, com funciona el món i perquè la màgia té... No tot es pot fer amb màgia com s'explica a la pel·li. I aleshores, clar, diuen, és el típic que només parla, el típic friqui que només parla lo just i necessari perquè l'únic que vol és passar-se l'aventura. A mi això, està superguai aquest tipus de coses, però clar, per exemple, jo, el personatge del Paladín tenia també pinta de ser el personatge que es crea el màster. Molts cops el màster es crea un personatge per guiar-te a la història i desaparèixer quan li interessa per ajudar-te i tal, cosa que també estava guai. I tot el tema que has dit de fer-ho semblant al joc m'ha molat molt el tema de la màgia no fa tot. Decisions arbitràries, per exemple, ressuscitar a un mort. Només li pots fer 5 preguntes. Ostres, per què 5? Bueno, així és, doncs perquè clar, vulguis ser un joc de taula, o sigui, hi ha d'haver certs límits. Perquè hi ha un llibre de normes. Exacte, hi ha un llibre de normes. Llavors, m'agrada molt que ho traspassin a que la màgia té unes normes i no pots fer el que vulguis. No, és que 50 metres, és que m'ha encantat això. 500 metres al portal. 500 metres, que exacte, molt clar, és que has de posar un límit. I m'mola molt perquè tu veus la pel·li o no tens ni idea del joc i et quedes com, bueno, pues així és la vida. I em mola molt que tinguin una explicació senzilla per explicar-te les coses, que és com, bueno, és una cosa de màgia, que és una cosa nova, doncs jo t'ho explico i també serveix l'explico a l'espectador. Exacte. Bueno, de fet és el que volia dir, que era una de les coses que a mi m'havia agradat. O sigui, que la màgia tenia un límit. O sigui, com que està molt delimitat el que es pot fer i el que no, encara que després puguis dintre d'això crear moltíssimes coses, de dir, la màgia té un límit, cosa que després se'ls va oblidar amb la druida, però ja. Sí. El que és el mag és com, no pots fer tota l'estona. O sigui, la màgia no ens salvarà d'aquesta sempre, que hi hagi un problema, cosa que és d'agrair, perquè quan entra màgia molts cops... Bueno, la màgia fa de Deus Ex Machina i ja està. Per què dieu que la druida no compleix això de la màgia? Per això que... Perquè es transforma en 50.000 coses sense... Clar. Vale. I per exemple que quan arribes a nivell 20 et pots transformar en dinosaures al rol. Que això està superguai. I llavors, clar, el tema del límit... Però dinosaures petits com els que tenim aquí davant? No, dinosaures reals. Sí, però també podries transformar-te en petits. Amb un Compognathus, que és petit, sí. Com que reals? Com que aquests són reals? Ah, sí, però mai has vingut a la ràdio per la nit? Per què te creus que la ràdio està en reformes? La ràdio està en reformes perquè aquest Estebosaurio va fer una rebentada que flipes. Va fer una rave, va venir... Sí. Bueno, Ravesauri. Va convidar a tots els del Museu de la Cera. I clar, es va liar. Amb els xulos que estan. Estan potxolos i a més es veu que va fer foc a terra, bueno... Ja et pots imaginar, cera, foc... No és bona idea. Cera, foc, de destrucció. Sí, és el que va passar. És el que va passar. Bueno, creieu que hi haurà una segona pel·li? No sé, o sigui, crec que està funcionant força bé en taquilla i de fet fins i tot els crítics estan parlant bastant bé de la pel·lícula, per tant no m'estranyaria que volguessin treure alguna cosa. A l'haver més llibres jo crec que sí. Sí, o sigui, em dóna la sensació de que en Super Mario com aquesta estan jugant una mica a posar la primera pedra de la història i llavors també és una oportunitat molt guai per després construir coses que potser són més interessants. Jo és que faria una sèrie, no ho veieu? Vosaltres, a tot el tema del món... Doncs et porto una exclusiva. Epa! No, sembla ser que està bastant avançat de que hi haurà una possible sèrie segons funcionés la pel·lícula. És que és molt millor. Sí, i tenen ja
a un showrunner preparat, que s'està com a nom possible, no se sap si serà aquell en concret. No he volgut donar noms perquè com que no se sap exactament, és com que està ja molt avançat però no volen confirmar res encara. Així que és molt probable que hi hagi una possible sèrie de dragons i masmorres. És que jo ho veig... Dragons, mare de Déu. Ui. Jo ho veig perfecte una sèrie. O sigui, tens el temps suficient com per desenvolupar personatges, per desenvolupar el món amb la calma, me presentes món per temporada. Molt chill, perquè amb una pel·li has d'anar molt ràpid. I, pots fer spin-offs de cada personatge, pots fer el que et doni la gana. O sigui, jo apostaria per una sèrie, coneixent el tema de la història i tal, no sé. I és el que m'ha fastidiat. Però no veieu complicat fer una sèrie amb aquest final? Amb aquest final? El final que hi ha, que venga, medalletes i... Però és com que és un final estrany. A mi em sembla estrany el final en si. La narració del personatge, sí, que ho narri tot. Un personatge que no ha narrat absolutament res en cap moment, quan s'havia narrat ja però ho havia fet el protagonista principal. No és estrany, al final. És que estava una mica cansada, O sigui, jo, clar, com vaig despertar-me just al moment en el que va morir la... Vas dormir, la pel·li, Paula. De quin moment, però? Tota la batalla final. No! Però sí, és el millor! Ja, és el por. Sí, És quan el estan millor. dintre del laberint, ahí hi ha un... fundido de negro, fins a, de sobte, maten a la... com es diu? Aquesta, la Michelle Rodríguez, la Olga Hilgor. No, bueno, com es digui. Doncs quan de sobte la maten i ha de decidir si salvar a la seva dona o a la seva amiga. Sí. Que em va fastidiar. Jo volia que no funcionés l'amulet. Jo volia que no, de veritat, o sigui, un amulet que retorna a la vida, això es peta una mica bastant les normes. Sí? Sí. No n'hi ha cap? A veure, al final depèn del màster, un màster es pot inventar això, però, ho veia tot molt fàcil, no? No veieu com, en sèrio ara podran fer això? I això serà veritat? Igual que els flashbacks al principi de la història. No, és que jo pensa que era una història per donar pena. Jo pensa que el tio seria un solterón, que no tindria dona ni res, ni filla, que seria tot mentida, i que, home, un Bart és el que fa, és mentir, té carisma, fa jugada de carisma per convèncer la gent. Jo pensa que era tot mentida, i m'hagués molat que tu no sapiguessis l'origen real del Bart fins al final de la pel·li i si te'l creies. Sí que és veritat que hi ha un punt en el que menteix, però també m'agrada que la manera en la que han construït el relat és de jo tinc un objectiu, tota la pel·lícula tinc un objectiu i quan arribo al final me n'adono que potser l'objectiu que jo tenia en un inici el vull canviar, llavors sí que puc aconseguir el que jo buscava, però alhora com en aquest camí m'he adonat que potser no és el que verdaderament vull. I això, quan ho fan al cinema, em sembla un detallet com a molt guai de trama, de guió, de dir, has aconseguit jugar relativament bé amb el teu personatge. I et posen un compromís al final de la pel·lícula que empatitzes molt amb el personatge principal. Llavors és com, bé, com a detallet està bé. Però no heu trobat que potser la trama era una miqueta tot el rato la mateixa que Fast and Furious? És molt fort, És que la Olga, Olga aquesta és la dona de Toretto a Fast and Furious. Sí, literalment, quan estàvem a la pel·lícula, els dos anuncis, van sortir 2 tràilers. Guardianes de la Galàxia i Fast and Furious la última, no sé quina és, la 25. Sí, la 25, segurament és la 25. Literalment vaig pensar, a l'acabar la pel·lícula, potser no sé per què han posat aquests 2 tràilers d'aquesta pel·lícula, perquè veient aquesta pel·lícula ja has vist les altres 2. Clar, o sigui, una és família amb cotxes, família amb naus espacials i família amb màgia arcana. Sí, o sigui, literalment. És família. O sigui, són 3 pel·lícules exactament iguals. És veritat, Família. Família. Amb una mica més de gràcia o menys, però és el mateix. Família. Literalment. A més, el tràiler de Fast and Furious, que també es va posar el mateix tràiler. Sí, ens van posar el mateix tràiler. Diu la preciosa frase de com era, menysprees el poder de la família. És que jo crec que ja s'han passat del joc, és a dir, ja és en plan, que feu memes de família, doncs nosaltres més família. Mira, sabeu qui precisament jo crec que sí que abraça el meme, i és aquesta pel·li? És que, heu estat tirant les coses, ho estic... Increïble! No, algo que també han dit els directors, i que jo sí que he trobat, i aleshores m'ha justificat moltes coses, és que ells es van inspirar directament amb Monty Python i amb La princesa prometida és que es nota. per fer aquesta pel·li. I van dir, hem de fer
com és una partida de Dungeons and Dragons. Igual que hi ha, a vegades, una miqueta de pues, un jugador que es creu molt les normes i que va, però vas a passar-t'ho bé amb els teus amics, per tant, tires bromes. Estàs fent bromes durant la partida. I tot el rato hi ha bromes aquí absurdíssimes que... Sí, al moment en què troba el pal. Oh, sí. Ah, què dius? Però si aquest pal és el no sé... Pop, toma! Aquí i allà. A l'aquí, a l'aquí allà. Això va ser molt bo, perquè és la típic que en una altra pel·lícula dius a veure, això t'ho has tret una mica de la màquina, de la mànega. Però, literalment, és així, i en aquesta pel·lícula funciona. És igual que el del drac. El drac és un toc d'humor genial a la pel·li. O sigui, el drac Gorgo. Sí. Que més que digui què s'ha menjat a tota la població. No, diu-lo de... A tot el regne. Diu, ai, aquest era el drac no sé què, el que va atacar la ciutadela, i fa, què passa, s'ha menjat la ciutadela? Sí, està molt bé, que ja. No, està guai, i tens tota la raó, perquè hi ha moltes coses a la pel·lícula que, per exemple, quan destrueix el pont tocant una pedra, ai, és que aquí començava el pont. Sí. Això pot passar al rol, o sigui, tu dius, bueno, el meu personatge s'apropa, i de sobte dius, acabes de destruir el pont. I tu, què? Home, és que ja estaves allí, mires del tablero i dius, ala, què dius, tio? O fas una tirada de destresa per fer-ho i treus un 1 i es pifia i ho rebentes. O sigui, passen un munt de coses super randoms que al final tu poses a la pel·li i dius, pues sí, pues compra. Sí. Bueno, l'humor és com a molt blanc, però funciona. Alguna cosa més a afegir? Alguna pregunta més? Teniu alguna cosa? Doncs passem a música. Passem a música, si voleu. Ojalà una pel·li de rol als 80. Al ritmo de la pel·li, amb Pau Melero. Doncs, música d'aquesta pel·lícula. No m'ho posa fàcil, he de dir. El compositor es diu Lorne Balfe. A més m'he posat aquesta... Avui porto unes ulleres diferents que m'he posat de generació del 27. Xungues. Lorne Balfe, es diu, d'acord? Direu, Lorne Balfe, no em sona, normal. Aquest home no m'ho posa fàcil, per què? Perquè el cabron ha tret un àlbum amb 49 temes de menys de 2 minuts. 49 temes són molts temes amb un àlbum d'una pel·lícula, d'acord? Molts. Això què demostra? Que no ha fet temes en general, o sigui, m'explico. Hi ha un tema que es diu Dungeons and Dragons, que és el leitmotiv de el que jo considero la companyia. Sonava quan volíem fer referència a la companyia, però el que era en aquell moment la companyia, que al principi la companyia és només la parella del Chris Pine i la seva amiga, germana, xurri, esposa adoptiva, estranya, companya de vida. Doncs sona tota l'estona. Són 4 notes que van sonar tota l'estona, que volen ser mitjanament... Ei, que és Dungeons and Dragons. Ei, que és Dungeons... Ja està. Els dolents sí que tenen un leitmotiv, els bruixos aquests xungos de color vermell tenen un tema per ells, però ja està. Ja està. Tens dracs i masmorres, podries fer un tema per cada classe, el tema de bàrbars, el tema de màgia, el tema de druides, i plantejar-ho cada cop que aparegués un druida, aparegués un mag, I estaria guai que si hi hagués hagut més batalles grupals, però bueno, vale, només a la batalla final, cada cop que estigués atacant un dels personatges de la campanya sonés un leitmotiv que t'estigués explicant amb la música que ell pertany o ella pertany a aquella classe, que és un bàrbar, que és un paladín, que és un no sé què. És el que m'ha fet una mica de ràbia. Per cert, no he parlat dels antecedents, és que, bueno, perquè detecteu els antecedents d'aquest home. Tetris, la pel·lícula. Que és la que han tret a la nova d'Apple. Sí. Tetris, d'acord? Ha estat per treballar a Missió Impossible i després, clar, pel·lícules que passaran a la història dels superherois. Black Adam i Viuda Negra. Però només ha fet pel·lis actuals, o sigui, pel·lis abans Sí. ha de ser jove, potser. Bueno, doncs això explicaria moltes coses. Ha col·laborat a Top Gun Maverick, ha col·laborat a... Clar, sí, és que només ha fet coses actuals. De fa 3 anys. Sí, i Assassin's Creed 3, el videojoc. Curiós. Això encara ja fa més temps. Això encara fa més temps. Per tant, jo crec que va començar els videojocs, va intentar donar-se'l al cine, i dic intentar perquè, bueno, ostres, que són superproduccions, vale? Però Black Adam, per exemple, recordo que tenia el leitmotiv del Teth Adam, i ja està, i poquet més. Abusa de, com dir-vos-ho, música de batalla de borratxos irlandesos a un bar, epic version, no copyright, sabeu? O sigui, és el rotllo. Jo me recordo que jo aquesta pel·lícula la vaig veure amb l'Adrià, i hi havia un moment on estava la Helga Holga aquesta, rebentant caps, i l'Adrià em diu, ei,
cuidado amb la música, I, ostres, vaig posar-me a escoltar, estava guapa, però repito, si vols aquella música, te fots música Sí, irlandesa. no, és que va haver un moment que vaig dir, m'està agradant. I després vaig dir, me n'he oblidat. És que Sí, no és broma, Després vaig dir, Clar. doncs no. no hi ha leitmotivs memorables. Una cosa xula del joc és que et sentis com que empatitzis amb una classe i tinguis ganes d'explorar aquella classe, que t'enamoris d'una classe Sí. i que et recordi, amb la música ho podrien haver fet que tu miressis a un druida fent coses de druida i amb la música diguessis, que guai, crear-te un ambient també amb la música. Bàsicament, doncs això sí, música medieval, molt de laúd, molta coseta, música èpica quan ha de ser èpica i ja està. No sé, és que molt oblidable. Molt Sí. oblidable. I em va fer ràbia perquè podia haver sigut una cosa molt més divertida. És Bueno. hem dit, no és una pel·li divertida, que no es prenen en sèrio. Molts cops no es prenen en sèrio a si mateixa perquè entenc que és un joc d'imaginació. Doncs, Sí. hòstia, no tinguis por a plantejar-me temes i leitmotivs, però abusa, tio, no passa res. I sempre acabo parlant del mateix, no passa res, una pel·li pot ser bona, sense tirar leitmotivs, però el que no pots fer, tio, és fotre 49 temes de 50 segons, perquè no, en aquesta escena m'interessa, sense cap tipus de coherència entre ells, és que us ho prometo, la playlist que faré no posaré aquests 49 temes, faré una mica de... us posaré les referències i ja està. Però perquè us convido que us aneu a la banda sonora i foteu aleatori, perquè semblen pel·lis diferents. Perquè depèn de l'escena, doncs fotia un tipus de música, una altra, una altra, no he vist una coherència amb la música, més que la coherència aquesta de que sigui medieval. Ja està. I més que si l'objectiu de la pel·lícula presentar-te uns personatges i crear, diguem, una mica de família, doncs unir aquestes cançons al final, Clar. que fossin totes del mateix tema... Podries haver fet moltíssimes coses, a més d'una franquícia que encara està per fer, és a dir, pots Sí. fer el que vulguis Sí. i Tens decideixes lliure. l'opció més... I per exemple, no? Com tots els personatges tenen una mica el seu arc, m'imagino, per exemple, però del mag del grup, d'acord? Que al principi no... Bueno, Pau, crec que ja estem entrant una Sí, mica en en bucle. No, val. No, dic perquè... Si No, sí, avancem. Avancem una miqueta. Jo crec que per alguna cosa, per així, per tancar, música. No, ja està. Ja està. No, sí, si hem de passar, passem. Però no vols una frase? No, ja està, ja he fet el statement. Okay. Pues res, alguna cosa a afegir, Paula? M'encanta, o sigui, para, Pau! Paro. Sí, ja està. No, perquè quan comenci a parlar seguiré parlant. Però Vale. ja està. Doncs passem a la meva secció. Molt bones, de nou a Batalla de Germans Aclaparadora. Avui la batalla serà una miqueta diferent que habitualment, ja que la batalla la fareu vosaltres dos, Pau i Paula. Vale? Així que jo us aniré narrant la història, com si fos el màster, i vosaltres haureu d'anar omplint els buits de la història. O sigui que no serà tan joc de rol, serà una miqueta més senzillet. Així que comencem amb vet aquí una vegada la llegenda de Torredembarra. I és que fa molt de temps, quan els ocells encara tenien dents, a la vila de Torredembarra hi passava una cosa estranya. I és que un drac ferotge i esfereïdor assetjava la vila amb... I heu de fer una tirada de daus normals. Vale? Us dono 3 i 3. Vale? I amb això heu d'escollir què és amb el que assetjava la vila. O sigui, hem de parlar de les tres coses que ens surtin. Bueno, Escollim una. heu d'escollir una. Us deixo escollir, però entre els dos heu de formar una. Al Pau li ha sortit una L d'autoescola, un girassol i una flor i una torre. Un llamp, el món, i una... Això és una tenda de campanya? Sí. Sí, doncs jo tu pillaria el llamp i pillaria la L. Però és d'autoescola segur o pot ser una L? Com tu vulguis. És que m'agrada molt el concepte d'una L d'un tipus de cigarreta que pots fer que és una mica més llarga. Vale. Que és un sigui, paper de L. Aleshores el drac atacava la vila de... Sí. Amb papers de L electrificats. Vale. I amb tempestes. Bueno, clar, no, però... electrificats els papers de L estaven electrificats. Perdó. Clar, hi ha hagut aquí el... Clar, jo tinc zero idea de com es juga això. Perdó. Bueno, doncs un drac ferotge i esfereïdor assetjava la vila amb papers de L electrificats. Exacte. I aquesta bèstia, que era de bon menjar, es dedicava a usurpar.
Però amb la problemàtica que això plantejava, l'alcalde Eduard Rovira, un sorteig manava, amb la mala sort que a la princesa Paula li tocà anar amb el drac a fer una paraula. I què va fer la princesa Paula amb el drac? Ara has d'agafar un daus blaus. Agafa'n 3. 3? Sí. Perquè són daus d'acció. Ah, clar. I aleshores, què Em podria farà? queixar de ser la princesa, però em fa molta il·lusió, en realitat. He de decidir una o com va això? Has de fer alguna cosa amb el drac. He de fer alguna cosa amb el drac. Sí. Vale, mira, li tiro una totxana Ok, al cap, perfecte. però no funciona i s'enfada i es posa molt violent. Mhm. Llavors ploro, Ok, perfecte. però com està a punt de matar-me decideixo fugir. Molt bé, molt bé. Increïble, hòstia, t'ha tocat. Bueno, la veritat. Però un valent cavaller anomenat Pau per la contrada passava i al saber de la mala fortuna de la princesa Paula anà a veure si encara la divisava. I a l'arribar, en Pau i veure la situació, decidí que havia de fer una acció. En aquest cas, Què? et faré 2 accions Ok, i una d'encanteris. d'acord. Vale. Oh, perfecte. Aviam què pot sortir. D'acord. Ah, perfecte, molt bé. D'acord, el cavaller Pau divisa la princesa Paula i es dona compte que no té les capacitats suficients com per derrotar el drac. Llavors el que fa és entrenar. Para una mica el temps i fa una rutina de gym rat superintensa, d'acord? Aquestes de abdominals perfectes, descarrega't aquesta aplicació, es descarrega l'aplicació, tornes abdominals i uns bíceps que flipes. Llavors un cop entrenat el que fa és un encanteri per posar-ho en una presó, però és la presó de ser un gym bro, perquè el drac es comença a dir ala, que guai, tio, jo també vull, dona'm una mica de creatina, Una rutina, sisplau. no, fes-me una rutina, tio, que guai, no sé què. Llavors el drac el acaba drac- en la presó. I el dret dient, si vols et passo una L. Exacte, exacte, una electrificada. Però no, perquè al ser un gym rat renegues absolutament de qualsevol substància que no sigui creatina. I després, què passa? Aquí m'ha sortit una acció que és com de robar un regal, llavors el que faig és robar-li el regal, que és la Paula, que és el regal de la meva vida. I ara a partir d'aquí, i què succeïa a continuació? Teniu 2 daus més d'accions D'acord? en què ara heu d'escollir entre els dos què passa a continuació. D'acord. Com acaba aquesta... Ok, Paula, jo tinc Tinc. un home fent un mur amb les teves totxanes. Vale, perfecte, anem Ok. bé, anem bé, anem bé. La història Sí, sí. està arribant a un punt final. Jo tinc com una pilota que cau. Jo tinc un home que xuta la pilota. Uau, uau, Vale. i tinc un home fent Exercici. Doncs jo crec que està clar. Sí? Els dos ens dediquem, o sigui, el drac queda fent exercici per tota l'eternitat Clar. i nosaltres construïm una casa junts amb les totxanes que la Paula li havia tirat i ens dediquem a jugar al futbol, pràcticament. Ens transformem en jugadors de futbol professional, amb les nostres habilitats i triomfem. I tenim una vida d'esportistes feliços D'elit. per sempre. I així és com es va crear la Unió Deportiva de Torredembarra. Sí, sí. I fins aquí arriba la famosa llegenda, que mai se sabrà si és certa, doncs cada vegada que s'explica és més alterada i més estupenda. M'ha agradat, M'ha agradat moltíssim, la veritat. Molt bé, molt bé. Doncs res, passem a la següent secció. Perdó Subjectiu. per aquest canvi, Ah, però sóc una persona molt creativa, per tant, enmig del programa se m'ha acudit una secció encara millor, ja. així que he decidit fer un guionista al rescat. Ok. Vale, Pau, necessitem posar la secció nosaltres. Vale? Ah, perfecte. Aigua, aigua. Aigua. D'acord. Com funciona això? Bàsicament, jo agafo la pel·lícula i creo una de nova, basant-me una mica en el que ja existeix, perquè crec que podem fer-ho millor. En aquest cas, necessito la vostra ajuda. Podem utilitzar els daus que ha portat l'Adrià o crear nosaltres, a mi m'és igual, però necessito la vostra ajuda perquè, bàsicament, ja, com he repetit 20 cops en aquest episodi, jo no he jugat gairebé a rol, per tant, no sé com funciona, però, bàsicament, he agafat la idea del Pau de que a la partida és una mica genèrica i he decidit que hagués estat molt millor si en primera instància ens presentessin un grup de guionistes que se'n van a una casa com retirats i decideixen fer aquest joc de rol. Oh. D'acord? Sí, se suposa que han de crear una pel·lícula que no té res a veure amb jocs de rol ni res, però els hi truca la productora i els diu, mira, no hi ha diners, però ja hem pagat la casa, us podeu quedar una setmana allà. I llavors decideixen començar aquesta partida de rol.
perquè és l'únic que hi ha en aquella casa sense cobertura al mig del no-res. I s'esperen doncs, fins que arribi el transport que ja està pagat per no haver de pagar un altre transport abans del final de la setmana. Llavors, en aquesta situació tenim molts tipus de guionistes barrejats. Tenim un guionista retirat que té moltes referències de cinema clàssic que havien portat modo vieja glòria per reviure o reviscular una mica la pel·lícula que volien crear. Després, un guionista indie, que bàsicament és un nepo baby, fill de no sé qui, superric, però que té moltes referències de cinema indie, de coses d'autorals molt estranyes. Coses del cinema, per exemple, a Kazakhstan. Per exemple. S'estan fent molt bones coses a Kazakhstan. Sí. A nivell cine, Ui. Després, un grup de 3 guionistes en pràctica cansades de fer Excels i PowerPoints i cafès, perquè només les tenen fent Excels de mapes de trames i estan molt cansades. I després, un guionista d'acció que només que està molant que la gent es baralli, Michael Bay. però potser no és la persona més carisma de la història. Perfecte. Llavors, jo necessito que m'expliqueu quins personatges escolliria cadascú en el rol. Ok. Vale. Aviam, el clàssic fa una cosa clàssica de les històries medievals. Un paladín. Sí. Guionista retirat? Paladín. Sí, un paladín, un cavaller clàssic, molt de l'honor, molt de protegir la dona, protegir el... No estimar els diferents, per exemple, o odiar els nans, per exemple. Sí, seria una mica racista de nans, Sí. però ho prendria com ser honorable, Sí, no ho viuria des de ser racista. Jo viuria com a... No, és el mínim que s'espera de mi. Sí. A l'indi seria un mag, però no, és que després, bueno, ja és diferent, perquè existeix clercs, embruixadors, bruixots, ell seria un mag, seria un home que ha après la tècnica de, però a més, mitjançant els tabacs. Agafant diferents tipus de tabacs, crearia i castellaria... No, però l'estàs fent molt calle, Pensa que ve de família rica, aquest noi. Aquest home venia de família rica. Sí, ho ha dit, és un nepo baby. És un nepo baby. Jo no el veig mag, No, és veritat, però llavors seria un... Sí, vull dir, és aquest tipus de nepo baby que vol jo el veig fugir una mica de El veig un la bar. seva... És d'aquests hippies que són molt rics. Que te toca Wonderworld a la guitarra. Sí. Et diu, no, jo sóc diferent. Sí, jo soc diferent. Jo és que jo soc ha de caure el capital, però té 2.500 euros mensuals al banc perquè sí. I em semblen pocs, el que sé, la veritat, em semblen molt pocs 2.500 euros mensuals. Per a ell això li sembla vida bohèmia. Sí, això és vida bohèmia, és viure al límit, amb molt poc pressupost. Soc feminista, em pots convidar a sopar, si vols. Aquest rotllet, no? Sí. Ok, sí, seria bar. Aquest seria un bar, totalment. Després, el guionista d'acció. El guionista d'acció, un bàrbar. Sí, un bàrbar. O sigui, tot el rato tonyinant a gent, o sigui, a més li preguntaria al màster, qui pega més? Sí. Puc tindre armes de foc? Bueno, és d'etapa medieval. No, però la pólvora, invento la pólvora i m'agafo un bazooka, saps? Sí. Faria un bàrbar. Faria coses amb pólvora, en plan barriles de pólvora, coses així. I si no s'inventaria que té pólvora o qualsevol cosa. Sí, exacte. Després tenim 3 estudiants en pràctiques. Les 3 estudiants en pràctiques... Clar, però quin tipus de... És que me les imaginar que els agrada molt el costumbrisme o no. Quin tipus de cine li agrada? Perquè, clar... Doncs podem fer una de cada, per exemple. Hòstia, però... Vale, no, mira, jo crec que agafarien algú... Potser anirien algú bastant genèric, però que... És que jo estic pensant en hobbits. Què s'assemblaria a un hobbit? Serien hobbits a les 3? Sí, serien hobbits, d'acord. A veure... Sí, serien uns nans, serien uns nans que per això el clàssic les desprecia. Però a veure, és que hi ha una cosa... Clar, és que tu pots ser una raça i després pots ser un tipus. Hi ha races i hi ha classes. Doncs serien exploradors. Sí. Serien nans exploradors. Sí, perquè tenen pinta que els agrada l'escalada. Sí, segurament sí. Van als caps de setmana als Rocos, amb sòcies. O a la platja. En plan, locura, anem a la platja que hi ha 20 quilòmetres de la ciutat on vivim. Vídeo de millors amics d'Instagram de «Uah, la meva amiga està superboja!» i s'ha mullat els peus a l'aigua. Sí. «Uah, que boja que és la meva amiga!» A finals de maig. Exacte. Sí. Passa. Perfecte, doncs llavors a partir d'aquí començarien la seva partida de rol i evidentment com venim de persones que són guionistes doncs farien autèntiques barbaritats de crear coses molt noves i
jugar amb les normes fins al límit i també, evidentment, doncs, no sé, que seria molt més interessant. Sí, la veritat, m'ha agradat molt la pel·li que s'ha plantejat aquí. Sí, Només amb això, la possible partida de rol que s'ha... Uah, m'ha agradat molt, I a més amb referències a cinema clàssic, saps? És a dir, dintre de la sí. partida, o sigui, a cinema clàssic, a cinema, I dintre de la partida. al final de la pel·li els truquen i ens diuen mira, al final hem aconseguit el pressupost, teniu alguna cosa? I fan aquella pel·li. I fan la pel·li de la pel·li... O sigui, clar. I llavors tens una segona part, que és escollir el càsting i... Sí. M'agrada molt. Sí. Pues amb això passem a la secció del Pau. Sí, endavant. Sí, no? Sí. Ai. Rol. Però no, fora del sexe, no rol de sexe. Però també O pot també. ser. També pot ser. Bueno, Bo Burnham va dir que la seva nòvia tenia un fetitxe super raro de rol, li agradava vestir-se com ella mateixa i transformar-se en una total imbècil. D'acord. Putsocràtics. Sí, això és al principi d'un concert el tio diu. Diu, la meva nòvia tenia un fetitxe super estrany de rol, li agradava vestir-se com ella mateixa i transformar-se com una total bitch i comença a cantar, saps? Bueno, ja està, però Bueno, no sé què és. proseguim. Volia fer la llegenda de Sant Jordi, però adaptada al rol, d'acord? Però m'ho he patillat al final. Per què? Perquè al final està clar. O sigui, Sant Jordi és un paladí, punto. Sí. Un paladí, no un guerrer, perquè la diferència és que un guerrer és simplement un guerrer, bàsic. En canvi, un paladí ha fet un jurament al qual li aporta certs poders, com per exemple a la pel·lícula tindrà una espasa. Home, Sant Jordi ha jurat per Catalunya. Exacte, Sant Jordi ha jurat per Catalunya i això li provoca tindre doncs, moltíssima més astúcia, com per exemple, doncs, Tenir el poder del peix al cova. per exemple. I ja està, la princesa, per desgràcia, el conte que pràcticament no es parla d'ella, llavors seria una random. Els reis, com a molt, seria un murri, d'acord? Un pícaro en castellà, perquè és una mica pícaro, el tema de la votació, fas una mica de neteges les mans, però no he trobat gaire gràcia. Així que us he plantejat totes les classes de dracs i masmorres del joc base amb personatges de la Terra. I vull saber si esteu d'acord o no. Però de la terra a terra. en plan- Terra, Catalunya. Ah, vale. D'acord? La terra. La Terra. No naps, sí. No, Bastant exacte. naps. Com a bar... No, però la terra pot ser la roca que està Clar. flotant a l'espai. saps? Clar, exacte, la Terra podria ser la Terra clar, com a planeta. Bart, doncs no he pogut escollir, tots els del Poni Pissador. Vale. És que he pensat en Bart i he dit el Poni Pissador. Sí, Són graciosos, carismàtics, toquen els instruments, són uns jajas. Bart, Poni Pissador. Punt. vale. Sí. Bruixot, ja tenim un, Ot el Bruixot. Oh, No pot haver un altre Bruixot Sí, català sí. que no sigui Ot el Bruixot. Amb un bigoti de prepúber de 12 anys increïble que portava. és genial, eh? Molt que vaig fort aquí. Eh? Sí. Oh, que bo. És que jo llegia moltíssim. Oh, que bo. Quin desbloquejar mitja infància. Eh? Increïble. No sé què esteu posant. Com a, bueno, com a clergue, d'acord? Albert Pla. Vale. Sé que Albert Pla és just molt anti-església, però és que la vibe la té. Va Clar, vestit no. amb un sac de patates, com un clergue de dracs. Clar, a l'època potser ho seria. És que aquest és el rotllo, perquè jo me'ls imagino en aquella època. Sí. Druida, Pau del Super 3. El Pau del Super 3, aquell de color verd, que portava Sí, un cabicasc. Aquest home jo Sí. el veia una mica de... Sí. Em transformo en Animals. Sí. Clar, jo això els estic transportant a Sí, no, molta sí, ràdio sí, per els cor, estàs- d'acord? m'agrada, és m'agrada. 100%. Explorador, Kilian Jornet. Oh. Clar, Però evidentment. És l'explorador català per excel·lència. No hi ha explorador millor que Hi ha bastants més, eh? Però està molt bé. Però M'ha m'ha agradat molt, m'ha agradat molt. És una referència. Aquest jo crec que us agradarà. Com a guerrer, això són pures vibes. David Verdaguer. Però És perquè veritat. un guerrer és una persona que el titre del rol és molt bàsic, d'acord? Té una espasa, un escut. David Verdaguer a mi em transporta una catalanitat base. És un català. David Verdaguer, punt. Català, Yes, sí. Català, punt. I jo el veig molt un guerrer, un home pues, senzill. Tampoc farà un jurament aquí per anar. Jo vinc Sí. aquí, faig la meva feina i ja està. Soc un guerrer bàsic, d'acord? Correcte. Això és una mica, això portarà controvèrsia i necessitaré la vostra ajuda, d'acord? Però com a embruixador, embruixador és la persona que ha nascut amb les habilitats per fer màgia. Seria, perquè us sembleu, un Doctor Strange, d'acord? Mhm. Vale. El dels còmics, no el de les pel·lis. Pep Guardiola. No sé per què m'imagino Pep Guardiola amb una capa a lo Doctor Strange. Home, va aconseguir que un tio molt baixet i argentí sigués el millor jugador de futbol del Això món. és màgia. Cuidado, eh? Això és màgia. Això és màgia. Llavors, aquí, a partir d'aquí he tingut bastants problemes, d'acord? Així que aquí, sisplau. Com a monja, o sigui, seria un monjo seria una mena de Bruce Lee, d'acord? Una mena de Kung Fu. Jo m'he imaginat a la Lucrècia, de los Lunis.
La Vale. Lucrècia meditant, només baralla amb les mans... Me l'he imaginat molt amb les trenes que tenia així llargues fent com Kung Fu. Me l'he imaginat a Lucrècia. Sí. No sé per què me l'he imaginat moltíssim. Sí. Pot ser. O sigui, m'ho puc imaginar perfectament. D'acord, és que jo simplement és Aquesta senyora era veïna meva. increïble. I li vas veure com es tintava les trenes? No, perquè era molt petit. Clar. Realment tinc pocs records d'ella, però recordo de veure-la a la farmàcia. Si no és broma. Com a bàrbar, la Petit Pla. Sí. Us he d'imaginar una cosa, perquè bàrbar, dintre del rol, pot ser una persona normal, però pot passar una cosa enmig de la batalla que faci que es transformi en una bèstia. Jo crec que la Petit Pla és una noia amb un codi moral molt clar i que se li pot creuar el cable a l'edat mitjana i començar a repartir hòsties que flipes. Sí. Jo me l'imagino tornant-se boja. Jo crec que Sí. I anem a acabar, només es queden dos. Tenim com a Murri, el nostre pícaro per excel·lència, Jordi Pujol, una persona que va per darrere, No hi ha no ho dubtes. sembla, Sí. però acaba m'encanta que flipes. I, al final, Paladí, la persona que fa un jurament i ens salva de tots els nostres mals, Carla Simón. Sí, Carla. Evidentment. Sempre amb nosaltres, de veritat. Carla Simón és la noia que, està salvant, si no a català, totes les seves varies dialectals. Està salvant tot. És la millor. És la millor, no hi ha res més a dir. Així que així, dracs i masmorres a la versió. Doncs dit això, passem al final del programa ja. Si voleu. Bueno, doncs moltes gràcies per escoltar el 21è episodi de No Som Ningú. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes, a @nosomningú_oficial. Ens veiem en el següent programa, en el qual ens acompanyarà en Roger Balmes, conegut a una galàxia molt llunyana com a Darth Segador. I bueno, doncs, moltes gràcies, Paula, per venir setmana rere setmana a aguantar-nos. Que està sent complicat. Gràcies, Pau, per ser el Pau. Gràcies per convidar-me una setmana més i no fer-me fora. Bona nit, i visca el cinema, i visca el friquisme. I que la força us acompanyi. Sempre, i arreu. Quina calor. El Darth Segador sempre diu que la força t'acompanyi sempre i arreu. Sí? Sempre ho diu, sí. Això és que però és del sud? No, però ja veuràs, quan parli, parla com amb tots els accents catalans a la vegada. És que el racim... És, t'ho juro, increïble. Això no fa de fava. Va, això no fa res de fos. A més, ara hem d'organitzar perquè hi ha moltes coses a posar aquí. Ara s'ha de canviar tot l'estudi per ser Star Wars. Sí. Sí, fora d'ou. Hola, perdó. Vale, espera, tapo això i fem una altra, perquè si no...